Hola? Hola? Ara? Sí? Se sent? Ara? Ara? Ui? Ara? Hola? Sí? Provant, provant. Un, dos, acampada. Un, dos, tres. Sí? Bueno, vaig parlant i si vols tu vas modulant el que puguis. Bé, hola, bona tarda. Jo em dic Esther Vives i bé, sóc aquí per la xerrada de sobirania alimentària i per tal de plantejar doncs, quin és el tema avui front al model agrícola industrial actual. He treballat en aquest àmbit des de fa temps i també estic participant a l'acampada de Barcelona i bueno, és fantàstic això de poder estar aquí en aquest espai en resistència, en aquesta ocupació d'un espai que cada dia més ens volen privatitzar i en canvi doncs, és important també reivindicar el dret que com a gent del carrer tenim a fer ús d'aquests espais públics. Però bé, avui sóc aquí per parlar de la sobirania alimentària, que bàsicament la sobirania alimentària, l'objectiu que té és plantejar un paradigma alternatiu al sistema agroindustrial dominant, al sistema agrícola i alimentari que avui en dia doncs, regeix el sistema. I de fet ens trobem un sistema agrícola i alimentari que ens ha conduït a una crisi alimentària sense precedents. Avui ens trobem que una de cada sis persones al món passa gana quan paradoxalment es produeixen més aliments que mai en la història. Vivim en un món de l'abundància, de l'abundància també de menjar, però en canvi molta gent no té accés als mateixos. De fet, la producció d'aliments des dels anys 60 fins avui s'ha multiplicat per 3, mentre que la població mundial tan sols s'ha duplicat. Per tant, objectivament de menjar n'hi ha. Però si tu no tens diners per pagar aquests aliments, si tu no tens accés als mitjans de producció, a la terra, a l'aigua, a les llavors, doncs no pots menjar ni alimentar-te. I això ha passat perquè al llarg de les últimes dècades els aliments s'han convertit en una mercaderia en mans del millor postor. Els aliments haurien de ser un dret universal per a tothom, perquè tots i totes hem de menjar cada dia. Però avui en dia els aliments s'han convertit això, en una mercaderia on unes poques multinacionals fan i desfan en relació al model agrícola i alimentari actual sense tenir en compte les necessitats de la gent i tan sols buscant el seu màxim benefici, enriquir-se, no? Seguint la lògica del sistema capitalista actual. I això ens ha portat a un model agrícola i alimentari que el podríem definir com a quilomètric. Mengem aliments que venen de l'altra punta del món, aliments que recorren milers de quilòmetres abans d'arribar a la nostra taula. Si sabéssim exactament d'on ve cada un dels productes que comprem al supermercat, segurament ens posaríem les mans al cap veient els quilòmetres que han viatjat, quan aquests mateixos productes es poden elaborar a nivell local. Però a la vegada també en els països del sud consumeixen productes que han estat elaborats aquí, quan també podrien estar elaborats allà. Per tant, veiem com es porta a terme aquesta globalització de l'alimentació i de l'agricultura al servei dels interessos d'uns pocs i d'uns interessos privats i empresarials. També és un sistema que depèn fortament de... És un sistema agrícola i alimentari que podríem anomenar petrodependent, en el qual s'utilitza i es depèn del petroli en l'ús intensiu de la maquinària industrial, on també es necessita petroli, evidentment, perquè els aliments viatgin milers de quilòmetres, i perquè els aliments viatgin milers de quilòmetres doncs, també se'ls ha de mantenir en càmeres frigorífiques durant molt de temps i tot això, a més, genera gasos d'efecte hivernacle. De fet, es calcula que un 55% dels gasos d'efecte hivernacle avui en dia els provoca precisament aquest model agrícola i alimentari industrial. Quan si et parlen del canvi climàtic penses en el sector energètic o del transport, però no que el sector agrícola i alimentari pot generar tants gasos d'efecte hivernacle. I a més, és un model agrícola que també acaba amb la biodiversitat. De fet, quan avui en dia ens venen aquest model agrícola i de distribució comercial dels supermercats com el millor dels possibles, ens diuen que és un model en el qual nosaltres podem escollir, que hi ha una gran diversitat. Però a la pràctica això és fals, perquè al llarg de les últimes dècades s'han anat prioritzant unes poques varietats agrícoles i alimentàries. I això no ho dic jo, ni ho diuen els de les acampades, ni ho diuen els sectors alternatius, sinó ho diu la pròpia FAO. La pròpia FAO, l'Organització de les Nacions Unides d'Agricultura i Alimentació, és la primera que reconeix que en els últims 100 anys ha desaparegut el 75% de la varietat agrícola i alimentària. I cada cop més la nostra alimentació depèn d'unes poques varietats de menjar, amb el que implica doncs, d'inseguretat alimentària. Heu de pensar, per exemple, que la llet avui en dia bàsicament es produeix d'un sol tipus de vaca lletera. El 95% de la llet ve d'un sol tipus de vaca, que és la Frisona Holstein. Per tant, imaginem-nos si una determinada varietat ramadera o agrícola doncs, pateix unes malalties, pateix una plaga, i l'efecte, això també afecta la nostra alimentació perquè depèn d'unes poques varietats, amb el que implica també de pèrdua d'agrodiversitat, de pèrdua de cultura,
etcètera, etcètera. I, per tant, veiem com aquest model agrícola i alimentari tan irracional, amb aliments que viatgen milers de quilòmetres, amb aliments que generen canvi climàtic, amb aliments que el que fan és que cada cop hi hagin de menys varietats, no? El que menjaven els nostres avis i àvies era molt diferent del que consumim nosaltres. Per tant, aquest model irracional bàsicament respon a uns interessos econòmics, perquè si apliquéssim precisament uns criteris socials, uns criteris ecològics, uns criteris que tinguessin en compte la gent i el medi ambient, evidentment el model seria l'antítesis del que tenim avui en dia. Per posar una data, que jo penso que és molt interessant, viatgen d'Europa a l'estat espanyol 3.500 porcs. Però és que a la vegada, cada dia d'aquí a Europa, viatgen 3.000 porcs en sentit contrari. No té cap mena de sentit. Això només respon a que hi ha uns interessos econòmics darrere que fa que els resulti més barat portar porcs petits per criar-los, perquè s'engreixin, perquè es facin grans aquí, moltes vegades a Catalunya, a la plana de Vic, on llavors contaminen les nostres terres, contaminen el camp, perquè aquí resulta més barat el seu engreix, i quan ja estan grossos, doncs els entornen a d'altres països europeus on seran sacrificats i llavors igual tornarà aquí també en forma d'embotit. Per tant, veiem que aquest model realment no té ni cap ni peus, no? Doncs bé, ens trobem amb aquest sistema i també ens hauríem de preguntar quin impacte això té en diferents sectors, en la pagesia, en les dones. Hem de pensar que justament avui en dia aquells que més treballen la terra són els més afectats per aquestes polítiques agrícoles i alimentàries al servei dels interessos privats i del capital. Hem de pensar que els pagesos, moltes vegades malgrat treballar la terra, no tenen accés als aliments que produeixen perquè treballen per grans empresaris, per la indústria agroalimentària, i no només els pagesos pateixen les conseqüències d'aquest model agrícola i alimentari, sinó també les dones. I és interessant observar com les dones, malgrat que són la primera força de treball en el camp, sobretot en els països del sud, a l'Àfrica hem de pensar que el 85% de la producció d'aliments recau en les dones, són les que més treballen la terra, les que van a recollir l'aigua, les que s'encarreguen de les tasques de producció alimentària, aquestes són les més afectades per la fam junt amb els infants. I per què això passa? Perquè no és només la lògica del sistema capitalista que té un impacte directe en les polítiques agrícoles i alimentàries, sinó també és la lògica d'un sistema patriarcal que invisibilitza, que supedita les dones i que per tant no reconeix el paper clau que aquestes han jugat durant dècades en el que és garantir l'alimentació de les comunitats. I per tant, quan plantegem que cal canviar aquest sistema agrícola alimentari, no només ho hem de fer des d'un punt de vista anticapitalista, sinó també feminista, perquè evidentment, com veiem, té un impacte dramàtic aquest model amb les dones. I arribats aquí ens hem de preguntar, i com tot això ha succeït? Com ens trobem avui en dia amb aquest model agrícola i alimentari, quilomètric, petrodependent, etcètera, etcètera? Doncs hi ha una sèrie de causes. En primer lloc, hem de pensar que en el llarg de les últimes dècades s'ha produït una creixent usurpació dels recursos naturals. L'aigua, la terra, les llavors, que haurien de ser un dret pels camperols, que haurien de ser un dret per als pobles, per les comunitats, per treballar la terra, avui en dia no ho són. Avui en dia la terra s'especula amb la mateixa. Aquí en Catalunya és un clar exemple. Tot el que era la terra cultivable, de cultiu a la costa, bàsicament s'ha utilitzat per tal d'especular i fer negoci amb la mateixa. El mateix passa amb les llavors. Abans els pagesos i pageses podien intercanviar les llavors. Avui en dia això no es pot fer. Està perseguit, està penalitzat. I el mateix passa també amb l'accés a l'aigua. Hi ha una creixent privatització doncs, de l'aigua. I avui en dia ens trobem doncs, com tots aquests béns naturals s'han anat privatitzant i per tant aquells que treballen la terra no tenen accés. Però a més al llarg dels anys 60-70 es va portar a terme el que es coneix com la revolució verda. Van fer una revolució verda que el que consistia i l'objectiu que tenia era acabar amb la fam al món. Es deia que amb més agricultura industrial, amb més agricultura intensiva, amb transgènics, amb més aplicació de productes fitosanitaris, doncs amb això s'aconseguiria més productivitat i s'aconseguiria acabar amb la fam al món. Però en canvi, si veiem els resultats d'aquesta revolució verda, és tot el contrari, perquè amb la revolució verda la producció evidentment va augmentar, es calcula que la producció va augmentar en aquell període un 11%, però el nombre de persones que passaven fam al món també va augmentar un 11%. Per què? Què passa? Que tu ja pots augmentar la producció d'aliments, però si no democratitzes, si no fas accessible aquests aliments a la gent no pot menjar. I per tant, amb la revolució verda, malgrat que es va augmentar la producció dels aliments, no es va tocar el nus central, el quid de la qüestió del model agrícola i alimentari, que és qui controla allò que ens alimenta. En mans de qui està la terra, en mans de qui està aquest sistema productiu. I evidentment la revolució verda l'únic que va fer va ser posar encara més en poques mans l'agricultura
industrial actual. Va fer que la pagesia passés a dependre de l'ús intensiu de fitosanitaris, de productes químics, de transgènics, que bàsicament produïen i comercialitzaven les poques multinacionals. I per tant va fer encara més dependent aquells que treballaven la terra d'aquestes empreses industrials que bàsicament el que buscaven és fer negoci amb el menjar i amb l'alimentació. Per tant, veiem, no?, com aquest model agrícola i alimentari supeditat als interessos privats, doncs, el que ha generat bàsicament ha sigut la cerca de més benefici i més negoci per a aquestes empreses. Ha mercantilitzat l'alimentació, però no només és que hagi mercantilitzat l'alimentació, sinó que també cada cop més ha anat prescindint de la pagesia i del saber pagès. Avui en dia, si ens preguntem quin percentatge de la població activa catalana és pagesa, s'acudeix un percentatge sobre el total de la població, un 2%. Doncs per aquí van les xifres. Es calcula que pot més de l'1% de la població activa a Catalunya és pagesa. I per tant, si els pagesos desapareixen, ens hauríem de preguntar en mans de qui està la nostra alimentació, qui ens donarà de menjar, qui treballa a la terra. I bàsicament, la resposta és que la nostra alimentació doncs, està en mans d'unes poques multinacionals que monopolitzen tota la cadena agrícola i alimentària. Monsanto, Syngenta pel que fa a les llavors, Nestlé, Danone pel que fa a la transformació dels aliments, Carrefour, Mercadona, Alcampo, El Corte Inglés pel que fa a la comercialització, i aquestes són les que avui decideixen allò que consumim. I per tant, ens hauríem de preguntar que si aquestes empreses són les que garanteixen la nostra alimentació, si la nostra seguretat alimentària està gaire garantida. Jo crec que no, perquè està clar que aquestes avantposen els seus interessos privats a les nostres necessitats alimentàries. Per tant, veiem, no?, com cada cop més la nostra alimentació depèn d'aquestes poques empreses que monopolitzen tota la cadena agrícola i alimentària. Heu de pensar que pel que fa als supermercats, avui en dia a l'estat espanyol, 7 empreses controlen el 75% de la distribució dels aliments. I per tant, en la cadena que relaciona els productors amb els consumidors, hi ha un moment de la cadena que s'estreny, es converteix en un embut, i unes poques empreses són les que decideixen quin preu paguen el producte al pagès o al productor quan aquest els hi subministra i quin preu nosaltres el paguem quan anem al supermercat. I es dona la paradoxa que cada cop el pagès rep menys diners per allò que ven al súper, però nosaltres tendim a pagar més car el producte. I per tant està clar que aquí algú fa negoci. I qui fa negoci, evidentment, són aquestes empreses que monopolitzen la cadena comercial. I és important tenir-ho en compte, perquè tots i totes consumim cada dia, però poques vegades ens preguntem qui hi ha darrere d'aquest model agrícola i alimentari. I no només aquest monopoli de l'alimentació és el que ens ha conduït a aquesta situació dramàtica pel que fa a l'agricultura i l'alimentació, sinó també les polítiques neoliberals que al llarg de les últimes dècades s'han anat aplicant a nivell internacional. Les polítiques de l'OMC, del Banc Mundial, de l'FMI. En molts països del sud, als anys 70, fruit de la crisi del deute, fruit de fer front al dèficit, doncs se'ls va dir que si necessitaven aquests països crèdit per tal de poder pagar el deute extern que tenien, doncs el Banc Mundial els hi deixaria una sèrie de diners a canvi que apliquessin una sèrie de polítiques, que són el que es coneixen com les polítiques del programa d'ajustament estructural. Unes polítiques que ara aquí ens sonaran familiars, aquestes polítiques que bàsicament el que busquen és la liberalització comercial, busquen privatitzar els serveis públics, busquen precaritzar els drets dels treballadors. Bàsicament això que ara ens volen aplicar aquí, en el context de crisi, és el que als anys 80-90 els hi van aplicar en els països de l'Amèrica Llatina, de l'Àfrica i de l'Àsia. I en aquest context, quan els hi van aplicar aquestes polítiques, en l'àrea pel que fa al tema de l'agricultura i l'alimentació, aquestes polítiques volia dir que aquests països havien d'obrir les seves fronteres comercials als productes de la indústria agroalimentària del nord, europea i nord-americana, perquè aquesta indústria rep altes subvencions. Avui en dia la PAC, la Política Agrària Comunitària, no ajuda a la pagesia local. Una de les més beneficiades és la duquessa d'Alba, que de pagès aquesta senyora en té ben poc, o la reina d'Anglaterra, Anglaterra. No? Doncs bé, aquesta indústria agroalimentària, aquests latifundistes altament finançats per la PAC o per la Farm Bill als Estats Units, amb tot l'excedent de producció, perquè bàsicament la PAC el que busca és produir però sense tenir en compte la demanda interna dels països, doncs amb aquest excedent de producció, al llarg dels anys 80-90, aquestes multinacionals la van col·locar en aquests països del sud, d'Àfrica, de l'Amèrica Llatina, on les seves fronteres estaven lliures d'arancels. I com que era un producte subvencionat, venien la seva producció als països del sud per sota del seu preu de cost i fent, per tant, la competència deslleial a la producció autòctona. Això va fer que al llarg dels anys 80-90, països com Haití, països com Sri Lanka, diferents països de l'Àfrica, en la mesura en què els seus mercats van ser envaïts per aquests productes, la pagesia autòctona va acabar desapareixent. Hem de pensar que, per exemple, Haití en els anys 70 era autosuficient en la producció d'arròs per alimentar a tota la seva població.
I en canvi, avui en dia Haití és un dels principals importadors d'arròs dels Estats Units i és un dels principals països que ha patit les conseqüències de la crisi alimentària dels anys 2007-2008, que quan els preus van pujar dels aliments a nivell internacional com l'arròs, el govern haití evidentment no va poder fer res per controlar el preu d'aquest cereal, perquè evidentment no tenia la capacitat, la seva sobirania alimentària havia estat presa, no? I bàsicament la seva alimentació avui en dia depèn del que importa de multinacionals estrangeres. Per tant, veiem com aquest model ha erosionat tant el sistema agrícola alimentari en els països del sud, però també a casa nostra, i per tant és la lògica de la globalització alimentària al servei dels interessos privats que ens ha portat en aquesta situació. Dit això, i presentat aquest panorama del que és l'agricultura i l'alimentació avui en dia, un panorama no gaire afalagador, quines alternatives hi ha? I és aquí on ve el títol de la xerrada d'avui, la sobirania alimentària. La sobirania alimentària com a alternativa en aquest model agrícola alimentari totalment industrial i el servei dels interessos d'unes poques empreses. La sobirania alimentària es planteja com un paradigma alternatiu a aquest sistema agroindustrial. I bàsicament el que vol dir la sobirania alimentària, el que indica el seu nom, ser sobirans en el que respecta a la nostra alimentació. Que la capacitat de decidir sobre allò que mengem el tinguem nosaltres, la gent que estem a baix, la gent del carrer, que els pagesos puguin decidir sobre allò que cultiven i que aquesta capacitat de decisió no la tinguin unes poques multinacionals com passa avui en dia, que com deia abans, unes poques empreses decideixen què mengem. La sobirania alimentària implica recuperar el control pel que fa a les polítiques agrícoles i alimentàries per part de nosaltres, de tots i totes. Implica també que els béns naturals doncs, siguin per treballar doncs, la terra per qui la treballa, l'aigua per qui la necessita per tal d'alimentar-se o per tal de cultivar. Implica la sobirania alimentària trencar amb les polítiques comercials internacionals de l'OMC, amb les polítiques que promou el Banc Mundial i l'FMI, aquestes que ara us explicava. També implica donar més èmfasi a la pagesia familiar, a la pagesia local, aquella pagesia que treballa a partir de mètodes agroecològics, a partir de mètodes que tenen en compte la terra, el territori, i que per tant molt diferent del model des de l'agroindústria. També és un model, la sobirania alimentària, que promou els circuits curts de comercialització, perquè hem de menjar aliments que venen de l'altra punta del planeta si es poden produir a nivell local, que els consumidors puguem decidir de transgènics. Tot això és el que promou i el que defensa la sobirania alimentària. I clar, quan dius això la gent diu, bueno, és que això és molt romàntic, no? Això vol dir tornar al passat, vol dir tornar a l'època de les cavernes. Doncs no, la sobirania alimentària no vol dir un retorn romàntic al passat, sinó el que vol dir és recuperar el coneixement i les polítiques tradicionals que eren viables, que donaven de menjar a la gent amb els nous sabers i amb els nous coneixements. Dir que és un concepte romàntic i que vol tornar al passat seria una simplificació del concepte i a vegades en tot cas s'utilitza per tal de deslegitimar l'alternativa. També a vegades es diu que és un plantejament molt, molt localista, però no és així, no és només una qüestió de mistificar el que és petit, sinó el que implica la sobirania alimentària és democratitzar els mitjans de producció dels aliments, democratitzar la cadena agrícola i alimentària i que siguem nosaltres qui realment tinguem control sobre la mateixa. Per tant, té molt a veure amb aquesta democràcia real ja que reivindica el moviment del 15M, aquesta democràcia real ja pel que fa a l'agricultura i l'alimentació, perquè evidentment també el que tenim avui en l'agricultura i l'alimentació és una democràcia segrestada amb unes polítiques que es fan al servei dels interessos d'uns pocs. I qui promou aquest concepte de la via Camperola? Qui promou aquest concepte de la sobirania alimentària? Qui el va començar a plantejar? Doncs la via Camperola. No sé si n'heu sentit parlar de la via Campesina, alguns dels que esteu aquí, algunes persones sí. La via Campesina, la via Camperola, és el moviment internacional de pagesos més gran del món, que es va crear a principis dels anys 90 i a partir de l'any 96 va plantejar el terme de la sobirania alimentària. Per tant, és un concepte bastant recent. I aquest moviment de pagesos a nivell internacional té la virtut d'aglutinar en el seu interior els sectors més desafavorits que treballen la terra. Pagesos sense terra, els pagesos més colpejats per les polítiques de liberalització comercial de l'OMC, i també és molt interessant perquè ha aconseguit trencar l'esquerda entre pagesos del nord i del sud, i és un moviment que aglutina tant a pagesos de l'Amèrica Llatina, de l'Àfrica, d'Europa, de Nord-Amèrica, i per tant té una visió internacionalista i solidària del que és la lluita pels drets de la pagesia. I podríem dir també que la via Camperola és el component internacionalista Camperol del moviment altermundialista. En els anys, a principis dels 2000, hi va haver l'auge del moviment antiglobalització altermundialista i la via Camperola va jugar un paper clau en la lluita contra l'OMC i un paper clau en aquest moviment. I per tant podríem dir que seria l'element
camperol de la lluita per una altra globalització. I què té de novedós aquest concepte de sobirania alimentària, si és tan recent, si tot just apareix doncs, a mitjans dels anys 90? Doncs és novedós sobretot respecte al concepte de seguretat alimentària. No sé si n'haureu sentit parlar més d'aquest concepte, seguretat alimentària. A vegades sona més, l'utilitzen més les ONGs, l'utilitzen més les Nacions Unides. La seguretat alimentària bàsicament vol dir que tothom pugui menjar, però no posa en qüestió com s'han produït aquests aliments, en mans de qui està el model productiu, si es mengen o no transgènics. Per tant, la sobirania alimentària va més enllà de tot això. La sobirania alimentària diu que tothom pugui menjar, per tant inclou el concepte de seguretat alimentària, però diu que els mecanismes per produir aquests aliments han d'estar en mans de la gent, han d'estar controlats pel poble, per les comunitats. I aquesta és la gran diferència de la seguretat alimentària. La sobirania alimentària és un concepte molt més polític i que trenca amb aquestes polítiques neoliberals que avui regeixen el sistema agroindustrial i que moltes vegades acaben determinant aquells que també defensen la seguretat alimentària i que amb l'excusa d'alimentar els pobles del sud se'ls hi donen excedents de transgènics, se'ls hi dona o es promouen mecanismes de dumping, allò que explicava, de vendre el producte del nord per sota del preu de cost, rebentant mercats locals, i per tant la sobirania alimentària és un concepte doncs, que implica que tothom pugui menjar, però també implica doncs, democratitzar aquests mecanismes de producció d'aliments. També moltes vegades quan es planteja l'alternativa de la sobirania alimentària, molta gent diu, bé, això que expliques és molt maco, està molt bé, molt bones intencions, però amb això no es pot alimentar el món, perquè bàsicament el que es necessita és que es produeixin aliments, cal produir el menjar perquè tothom pugui menjar. Però en canvi és interessant observar com cada cop més hi ha informes que diuen i expliquen com la sobirania alimentària és altament productiva, el que evidentment són informes dels quals no es fa molta publicitat perquè no interessa. I ens trobem, per exemple, un informe que es va fer entre l'any 2005 i 2009, un panell internacional en el qual fins i tot hi participava el Banc Mundial, en el qual hi participava la FAO, alguns governs, institucions internacionals i molts experts, un informe d'un panell que es diu en anglès IAASTD, bueno, per si us interessa buscar-ho per internet, i aquest panell internacional va treure unes conclusions després de 4 anys d'investigacions en les quals deia que la producció agroecològica proveïa d'ingressos suficients alimentaris als més pobres, i que generava excedents també per la comercialització d'aquests productes i que era fins i tot millor garant de la seguretat alimentària que no pas l'agricultura transgènica. Ostres, que això ho digui un informe internacional, poques vegades ens ho trobem, oi? Què va passar amb aquest informe? Doncs evidentment Estats Units, Canadà, Austràlia, doncs no el van reconèixer i moltes institucions internacionals el van posar en un calaix. Però és un informe que existeix i que si es busca per internet, aquest panell internacional del IAASTD, doncs es poden trobar les conclusions que posa de manifest doncs, que l'agroecologia, que la sobirania alimentària és també altament productiva. I també hi ha d'altres estudis com de la Universitat de Michigan, que va fer l'any 2007, que va estudiar més de 300 produccions agrícoles i convencionals i acabava concloent que l'agricultura orgànica podia proveir almenys de tant menjar de mitja com la que avui produeix l'agricultura industrial i convencional. Per tant, hi ha informes que demostren que l'agricultura ecològica és viable, que pot alimentar el món. I és molt important aquestes dades perquè trenquen amb la fal·làcia de l'agricultura industrial que diu que només ella, a través de la tècnica, pot produir suficients aliments per tots aquells que necessiten de menjar. Però ha sigut precisament aquesta agricultura industrial, tecnificada, la que ens ha portat en un context com el d'avui, on més gent que mai en la història passa gana. Per tant, avui potser els que ens hauríem de justificar no som nosaltres, que plantegem una alternativa que és viable, que més refreda el planeta perquè es basa en la producció local i en la comercialització local, avui qui s'hauria de justificar són els que promouen aquesta agricultura industrial, aquesta agricultura intensiva que ens ha portat aquesta crisi pagesa, alimentària, sense precedents. No? Però bé, això evidentment no passa, però és important posar-ho de manifest, perquè front a la crisi alimentària què ens diu la FAO? Què ens diuen a vegades la OMC, les Nacions Unides, fins i tot, que el que cal és produir més menjar, que el que cal és una nova revolució verda, que calen més transgènics, que calen més pesticides, però en canvi són aquestes polítiques les que ens han conduït en aquesta crisi. I ens volen fer creure que les causes de la crisi seran les solucions, i això evidentment és totalment fals. De fet, és la lògica del sistema, també ens ho diuen amb la crisi econòmica. Ens diuen que per sortir de la crisi ens hem d'estrenyar el cinturó, que cal congelar les pensions, que cal retallar els salaris, que cal precaritzar els drets laborals, que cal privatitzar la sanitat, l'educació, i aquestes polítiques són les mateixes que ens han conduït a la crisi. I per tant ens volen fer creure, tant en l'economia, en l'agricultura, com en tants altres àmbits, que posant les polítiques al servei dels interessos privats ens trauran de la crisi, i justament és tot el contrari, l'únic que fan és profundir encara més en la crisi ecològica, social, econòmica, financera, de les cures en la qual estem tots i totes immersos.
I ja per anar acabant i deixant en tot cas temps al debat i que podem fer una mica intercanvi d'idees, sí que m'agradaria assenyalar tot això que he explicat i que a vegades pot sonar molt abstracte, com es pot concretar, com es pot portar a terme tot això en la pràctica, com podem portar des de les nostres realitats a la pràctica el que és la sobirania alimentària, el que és recuperar el control sobre l'alimentació. En primer lloc, penso que és molt important ser crítics en relació a allò que consumim, prendre consciència de la lògica d'aquest model agrícola i alimentari, perquè tots i totes mengem cada dia, però poques vegades ens preguntem d'on ve allò que mengem. I per tant, en primer lloc, ser conscients i ser crítics. I ser crítics també amb el model de consum actual, perquè de fet és el propi sistema capitalista el que genera aquest model de consum irracional, superflu, no necessari. Moltes vegades comprem molt més del que necessitem, però és el propi sistema capitalista que porta a terme una producció generalitzada de mercaderies i que llavors necessita que algú les compri. I ens han de vendre la moto de que hem de comprar aquestes mercaderies a través de la publicitat, a través d'una sèrie d'inputs comunicatius. I d'una banda es produeix creant una sèrie de necessitats artificials. Se'ns fa creure que necessitem més per ser més feliços, però evidentment aquesta insatisfacció constant de les nostres necessitats no la apaivagarem comprant més, al contrari. Però se'ns diu que sí, que comprar més et fa més feliç, i això és fals. També es produeix a partir del que es coneix com l'obsolescència programada, que no sé si heu vist el documental de la Cosima de Noritzer, Comprar, llançar, comprar, que justament desemmascara aquesta realitat, perquè es produeixen els productes perquè al cap de poc temps es facin malbé i n'hagis de comprar un de nou. El mòbil, al cap de 3 anys, si arriba, no? Als 3 anys ja s'espatlla. Impressores, com explica aquest documental, que tenen un xip perquè al cap d'equips impressions deixin de funcionar. Per tant, evidentment es produeix perquè es faci malbé els productes, n'hagis de comprar de nous i la maquinària segueixi funcionant. I per tant és molt important començar-nos per plantejar i replantejar-nos aquest model de consum i també el nostre paper i ser més crítics en relació a allò que consumim. Però també més enllà d'aquest canvi individual, és cert que l'actitud individual és important perquè és demostrativa, no? Permet visualitzar que és possible un altre model de pràctiques en el consum, aporta coherència, no? En les nostres ideals o la nostra manera de pensar. Hem de pensar que amb l'acció individual i prou no canviarem les coses, és important però no és suficient. El que és fonamental és l'acció política col·lectiva, és això que estem fent tots aquí aquests dies amb les acampades, és trobar-nos, és organitzar-nos, és plantejar alternatives, és sortir al carrer i és mobilitzar-nos. I per tant, en l'àmbit del consum també és molt important aquesta acció política col·lectiva feta des de baix. I això en l'àmbit del consum es porta a terme sobretot a partir de grups i cooperatives de consum ecològic, on aquí a Girona en teniu diversos exemples i experiències. Cooperatives de consum que el que són experiències de gent que en l'àmbit local, en un barri, en un poble es troba i decideix posar-se d'acord per comprar directament a un pagès o una pagesa a nivell local. I per tant establir aquesta relació directa entre productor i consumidor, evitant intermediaris, establint unes relacions de solidaritat entre el camp i la ciutat, donant suport a un projecte agroecològic local i pagès que té cura dels nostres territoris. I per tant les cooperatives de consum ecològic són una alternativa també per portar a terme aquesta sobirania alimentària. I si esteu aquí i encara no sou d'una cooperativa, doncs seria una bona cosa a plantejar-se, perquè a banda que menjareu bé, doncs també es dona suport doncs, a projectes polítics, socials, que defensen el territori i que són importants a tenir en compte. I si no és membre d'una cooperativa també es pot anar a comprar directament al pagès o en els mercats locals, però per tant també hi ha alternatives a nivell en l'àmbit col·lectiu. Però també és important tenir en compte que no només amb el consum canviarem les coses, encara que ens organitzem en cooperatives de consum. Perquè si jo, per exemple, el que vull és consumir productes ecològics, necessito que tard o d'hora es prohibeixin els transgènics, perquè els transgènics el que fan és contaminar els camps de l'agricultura convencional i l'agricultura ecològica a través de la pol·linització, a través de la pol·linització. Llavors, què passa? Que necessito que es prohibeixin els transgènics i cal, per tant, accions polítiques que permetin prohibir els transgènics i garantir una agricultura ecològica i local per tots i totes. Doncs l'any 2009 hi va haver-hi una campanya de la plataforma Som lo que sembrem, aquí alguns veig que em sembla que la coneixeu, d'altres potser no. Som lo que sembrem va iniciar el que es diu una iniciativa legislativa popular, una recollida de firmes per tal de presentar-les al Parlament i exigir que hi hagués una moratòria en el cultiu de transgènics, perquè tenim el trist honor a Catalunya i a l'Aragó de ser les zones on més es produeix transgènics de tota Europa, trist honor. Varietats fins i tot prohibides en països com Alemanya, com Àustria, com Grècia, com França. Aquí es produeixen i es comercialitzen. Llavors va portar a terme aquesta recollida de firmes, es van recollir més de 100.000 firmes, quan en realitat amb 50.000 ja n'hi havia prou, no 100.000 firmes. Aquests grups i aquestes cooperatives de consum van tenir un paper central en el que va ser la recollida d'aquestes firmes. Quan tot això va arribar al Parlament i fins i tot es va fer una manifestació, què va passar?
doncs que el Parlament es va vetar el debat. Va parlar el representant de Som el que sembrem, però ningú es va voler pronunciar. Es va vetar el debat. Som el que sembrem va investigar, els parlamentaris havien rebut una sèrie d'informes que els assessoraven i que els recomanaven que no hi hagués debat sobre aquest tema, i curiosament aquests informes eren elaborats per la indústria agroindustrial i per transgènica. Per tant, veiem clarament com en el camp de l'agricultura i l'alimentació també són aquestes multinacionals les que acaben determinant les polítiques en el Parlament. A nivell de l'Estat espanyol, per exemple, la que va ser ministra de Ciència i Innovació, Cristina Garmendia, abans d'ocupar aquest càrrec, havia sigut la presidenta d'un dels principals lobbies pro-transgènics a nivell de l'Estat espanyol. Per tant, veiem un cop més com aquesta política, que des de les acampades critiquem, aquesta pràctica política professionalitzada, burocratitzada, al servei d'uns interessos d'uns pocs, també juga el seu paper en el que és garantir els interessos de l'agricultura industrial a casa nostra. I per tant, si volem canviar tot això, el que cal és també mobilitzar-nos, sortir al carrer i reivindicar unes altres polítiques que ens tinguin en compte nosaltres, perquè ara també ens trobem que molta gent vol tornar al camp, vol produir agroecològic, però quan vol terra no la té. No hi ha bancs de terres. Hi ha terra erma, hi ha terra fins i tot pública, però és que els ajuntaments la prefereixen tenir sense utilitzar esperant una nova requalificació urbanística. Per tant, cal reivindicar unes altres polítiques com bancs de terres, que es prohibeixin els transgènics, etc, etc. I per tot això el que cal és acció social col·lectiva. Cal sortir al carrer, cal mobilitzar-nos i cal que ens organitzem tots aquells i aquelles que estem afectats per aquestes polítiques. Les dones, els pagesos, els consumidors, els treballadors i diferents actors socials. Perquè el que hem de reivindicar, com deia abans, és més democràcia en el que implica l'agricultura i l'alimentació i acabar amb aquests monopolis i amb aquestes polítiques al servei dels interessos d'aquesta agroindústria. I per tant, ja per anar acabant, no? Sí que voldria assenyalar que avui el que hem estat veient amb aquesta explosió de les acampades, doncs que aquest malestar acumulat, fruit de més de 2 anys i mig de crisi, s'ha convertit en ràbia, s'ha convertit en mobilització i en acció col·lectiva, que és tan important, com deia, per canviar les coses, no només pel que fa a l'agricultura i l'alimentació, sinó pel que fa al canvi de sistema. Si tots i totes volem menjar bé, el que cal és que hi hagi un canvi de paradigma del sistema capitalista. Perquè és la lògica del sistema capitalista que van posar els interessos privats a les nostres necessitats alimentàries la mateixa que regeix el que és l'accés a la terra, el que és l'accés a la vivenda, el que és la precarització dels drets laborals. Per tant, si volem menjar bé, cal canviar el sistema capitalista. I això només ho farem a través de la mobilització social col·lectiva, sortint al carrer, amb acampades, amb lluita al carrer, anant el proper 14 de juny a acampar davant del Parlament, intentar bloquejar el Parlament quan es discuteixin els pressupostos, i no només amb l'acampada, sinó que l'acampada ha de ser una palanca per anar més enllà, l'acampada és un símbol, però ens ha de permetre anar més enllà, connectar amb amplis sectors socials, que això ja ho hem aconseguit, és molt important, molta gent ha demostrat les seves simpaties, però les acampades han de ser una palanca per portar la lluita i la mobilització social al carrer. Per això allà a Barcelona diem, no només ens quedem a plaça Catalunya, anem també al Parlament i allà on faci falta per denunciar les polítiques actuals. I penso que podem avui estar tots i totes contentes, perquè aquí a Catalunya la revolta ha sortit al carrer i afortunadament sembla que n'hi ha per estona. Moltes gràcies. I ara en tot cas és el vostre torn. Si han aportacions. No pots parlar des d'aquí, ho dic perquè potser se sentin tots els companys, no per res, per una qüestió pràctica. No estic gaire entrat sobre aquest tema de transgènics, d'acord? I m'he perdut la primera part de l'explicació, no sé si ho has dit o no. A mi m'agradaria saber, a nivell físic, quins problemes té menjar coses transgèniques. Començo per assenyalar que no sóc especialista en temes de transgènics i que aquests temes són llargs. La crítica als transgènics jo crec que ha d'estar enfocada en dues vies. D'una banda, la dependència que generen de l'agricultura industrial i d'unes poques multinacionals que controlen avui el mercat del que són les llavors híbrides, llavors transgèniques, del que són els productes fitosanitaris que s'apliquen doncs, en aquestes llavors i que fan que avui en dia doncs, a través de l'agricultura no només transgènica, sinó aquest model d'agricultura industrial, la pagesia depèn de comprar uns inputs a unes poques multinacionals. No? Quan abans aquests inputs, aquestes llavors, els pagesos se les intercanviaven. No? Per tant, d'una banda hi ha l'element de deixar el que són els recursos naturals en mans d'unes empreses que fan negoci amb la mateixa. Pel que fa amb la salut, penso que el que ha de primar és el criteri de la precaució. No? La precaució, el principi de precaució.
perquè evidentment un transgènic, potser aquí hi ha gent que domina més que jo i tot, no ho sé, un transgènic és un aliment en el qual se li inserta un gen que no és d'aquell mateix aliment. Un tomàquet se li inserta un gen d'un peix perquè pugui aguantar el que són les glaçades. No? Clar, això de natural no en té molt, perquè vas a dir, no, és que el transgènic s'ha fet tota la vida. No. Els pagesos milloraven les varietats a través d'empaltes, a través de mètodes naturals que tenien en compte la natura. El problema amb els transgènics és que es diu que la tècnica, no, permetrà elaborar aliments que seran més durables, no, i millors per tal d'alimentar el món. No? Però clar, tampoc s'ha experimentat tant amb els transgènics per veure quins impactes poden tenir sobre la nostra salut. I jo penso que el que ens ha de fer preguntar-nos és que molts països d'Europa justament prenen aquest principi de precaució. No? Per tant, jo, si et menges un transgènic, no sé què pot passar, que passi res. Però moltes vegades parla de l'efecte acumulatiu que pot tenir el consum de transgènics. I com que no està prou estudiat, més val prendre un principi de precaució per la nostra salut que no pas experimentar els nostres propis cossos. El que hem parlat és el tema de marques blanques i el canal de distribució. No, perquè aquest any m'he fet a col·le i tal, estic ben ciclonitzada. I va, a l'hora d'esmorzar, de vegades dic, hòstia, m'he deixat l'entrepà, no? Vas al súper i veus que trobes un paquet de 12 bizcotxos per 50 cèntims. Què hi ha darrere, no? Sí. A banda també us passo això, si voleu que us enviï, perquè tinc unes pàgines web amb informació de temes de sobirania alimentària, si teniu interès us passo això i em deixeu un email. Contesto això i ho dic en veu alta perquè la gent... Ell parla de les marques blanques, que hi ha darrere les marques blanques, aquests preus tan barats, etc, etc. Amb el tema de les marques blanques jo crec que posa molt de manifest el gran poder que té la gran distribució. Si ja és difícil per un petit productor accedir en un supermercat o en una gran distribució perquè poden pagar 200 i pico dies, perquè poden exigir uns preus molt i molt baixos, fins i tot el que són les grans empreses de transformació, el Danone, Nestlé, quan un supermercat posa una marca blanca, a vegades hi va haver en el context que es va iniciar la crisi econòmica, que no sé quin supermercat no volia distribuir una determinada marca d'aquestes més conegudes, ara no me'n recordo el cas, no? Però per posar en evidència el control que justament té fins i tot la gran distribució per damunt d'altres empreses com la Danone, Nestlé, tenen un poder molt important, perquè és l'última porta que els consumidors tenim per accedir al menjar. Llavors, sobre el tema del preu i tot el que tu comentaves, el que ens trobem amb les marques blanques és que justament el que volen és fidelitzar més la seva clientela, venent la imatge, venent la marca de l'empresa, del supermercat. No? I per tant, encara fidelitzen molt més i encara apreten molt més el proveïdor per aconseguir un preu més barat, amb el que això implica també d'apretar en els altres actors de la cadena, productors, etc, etc. I els preus tan barats els poden aconseguir bàsicament per una qüestió de producció a escala. No és el mateix produir milions de tomàquets que produir-ne uns pocs, no? No és el mateix produir milers de pots de marmelada que produir-ne uns pocs, no? I per això, d'una banda, hi ha una qüestió de producció a escala, a banda que la qualitat del producte i d'allò que mengem és molt i molt dolent. De fet, hi ha un documental de la Mary Monique Robin, que va ser la directora d'un documental que es deia El Mundo Según Monsanto, no sé si us sonarà o el coneixereu. Doncs l'últim documental que ha fet es diu El nostre verí quotidià, està només en francès encara, i justament explica tots aquells productes tòxics que acabem consumint i acumulant en la nostra sang i en el nostre cos a partir del consum dels aliments i com han estat elaborats aquests aliments. Allà es pot aconseguir més info. Un avantatge del capitalisme és la lliure competència, però en aquest sentit la lliure competència no existeix. Sí, és que la lliure competència és falsa en el capitalisme, perquè és lliure competència perquè interessa. Jo volia preguntar de quina manera repercuteix en l'aigua que rega aquests camps, no? I que després queda filtrada la terra, o sigui, com repercuteix en l'aigua i en la terra tots aquests transgènics? Sí, amb el tema dels transgènics tampoc et sabria dir els detalls. El que està clar és que amb tot el tema de pesticides o productes tòxics que s'apliquen a la terra l'absorbeix, i d'una banda això fa que la terra es converteixi moltes vegades en erma i al cap de poc temps deixi de ser productiva, però a la vegada això també té un impacte amb l'aigua, evidentment, perquè queda filtrada en l'aigua
i el que és un dels temes més nefastos amb el tema de l'aigua és el tot el tema dels purins. Hem parlat de ports on justament els purins el que han contaminat són moltes de les aigües de la plana de Vic. I per tant també és interessant, quan abans parlàvem del preu, que clar, el model de consum agroalimentari tradicional té una sèrie de costos ocults. Pot dir que és barat, però ens acaba posant malalts, vull dir, té un impacte sobre la nostra salut, té un impacte en el medi ambient perquè el contamina, i per tant tots aquests costos que pot tenir l'impacte en la salut, en el medi ambient o en d'altres, o en l'explotació laboral que també té costos en la salut dels treballadors, això s'acaba socialitzant després amb les arques públiques. No? Per tant també hi ha una sèrie de costos ocults d'aquest model de producció agroalimentària. I amb el tema dels purins, evidentment té un impacte molt gran amb el que és la contaminació d'aigües. I és molt interessant el tema dels porcs i la indústria porcina, perquè va haver-hi en el seu moment un documental als Estats Units, que el van fer aquí, que es deia Fast Food Nation, no sé si us en recordareu, que parlava tot el tema de la producció de carn a la zona de Califòrnia, i justament nosaltres podem tenir un Fast Food Nation a la catalana, perquè a la plana de Vic la mateixa lògica d'explotació dels immigrants, de mà d'obra sense papers, no?, de tot el que és crear unes poques empreses que controlen tota aquesta producció, l'explotació dels treballadors, la mala qualitat, ho podíem reproduir perfectament a casa nostra. Sí, el tema de l'aigua com el porto. Sí, el tema de l'aigua, sí. S'ha parlat molt del fluor, del fluor, del fluor, del fluor, del mal que fan en el... No porto. No, el tema de l'aigua no, tampoc el conec tant, no? I tots aquests temes que hi ha hagut, i a vegades amb d'altra gent que ha estat a la taula sí que ho ha parlat, i sobre el tema de l'aigua una vegada estava una xerrada i hi havia un xicot que li van preguntar sobre aquest tema, i aquí hi ha diverses respostes, no? Des de gent que et diu que millor l'aigua de l'aixeta perquè ha passat X quantitat de proves i que per tant és més segura, més enllà de tot el tema de que quan l'aigua embotellada el que implica d'envàs i que és un preu totalment car, no? I per tant l'aigua hauria de ser accessible a tothom i no pagar un preu exorbitant, i d'altra gent et diu que l'aigua, vull dir que realment jo no he tret l'aigua clara precisament el tema. I llavors, bueno, hi ha gent que treballa molt tot el tema de l'aigua, enginyeria sense fronteres, han fet un molt bon treball en temes de privatització d'aigua. Sí. Bueno, que yo digo que yo reciclo mis botellas de agua, es que claro, me voy a ir con la botella, parece que me la he comprado, pero yo la reciclo, ¿eh? Que conste. Que como cuando llevo bolsas de plástico y es porque las cojo de otro sitio. ¿Y arriba? Vale. Sobre lo de los trangers que deies abans, a mí me sembla muy importante lo del principio de precaución, ¿no? O sea, es una cosa que el tranger no está demostrado que siguin ni nocius ni que siguin saludables. És a dir, i precisament per això, perquè no s'ha demostrat que no tinguin cap efecte, és per el que no haurien d'estar permesos. Hi ha un altre exemple d'això, que és la introducció d'animals clonats en la ramaderia. No? És a dir, els animals clonats, ara s'estava parlant molt l'últim any de que es començarien a introduir via lleis a dintre de la ramaderia industrial i el sistema alimentari. Els animals clonats no se sap per què, però es moren abans que els altres. És a dir, fins que no se... Sí, o sigui, no se sap, la ciència encara no ho ha descobert, això. Llavors, fins que no s'acabin de resoldre aquests dubtes, val més que no comencem a permetre, no? Més enllà d'aquí, jo crec que els transgènics tenen una gran virtut, el debat sobre els transgènics. Transgènics no, el debat. Que és que han posat una mica sobre la taula una cosa que abans la gent no sabia, que és, per exemple, les llavors, el mercat de llavors, està controlat per 5 empreses, no? L'altre dia ho deien, en Carlo Petrini va venir aquí a Girona a fer una xerrada, el 80% del mercat de llavors el controlen 5 empreses. És a dir, la gent que veu camps de blat o camps de soja, que sigui, o de colza, que ara n'hi ha molta per aquí, i no sap que aquestes llavors, doncs, venen també de la indústria, no? Bueno, més que res això, fer la reflexió. Molt d'acord amb tot el que has dit. Llavors, anant a la pràctica una mica, el problema que trobo quan tu parles de que la gent faci el canvi i deixi d'anar al Caprabo i deixi de comprar marques blanques i se'n vagi al Rebost o a cooperatives de consum ecològic, o si se'n vagi a comprar el productor ecològic, la barrera que et trobes sempre és el preu. És a dir, la gent diu, no, és clar, però clar, jo compro els cigrons de marca Leroski, marca blanca, i em costen res, em costa menys d'un euro, no? En canvi, em vaig aquí al Rebost i em costa més d'un euro al quilo.
clar, què haig de fer, no? Jo tinc tres criatures per alimentar i estic al paro, no? Què faig, no? Clar, i el problema és que el que és de marca blanca o el que ve de les pomes que venen de Xile, per posar un exemple, no valen el que haurien de valdre, no? O sigui, si hi hagués justícia laboral o hi hagués justícia ambiental, perquè el cost del CO2 que acaba que acabant canvi climàtic i després això haurem de pagar nosaltres, com també deies, això no està inclòs en el preu, no? Llavors, no sé si tens tu alguna solució amb això. És a dir, com hauríem de lograr que aquests aliments que són tan baratos incrementessin el preu i tinguessin un preu just, que ara mateix no tenen un preu just. O diguem-ho la inversa, si és possible que l'alimentació ecològica fos més barata. No sé si tens alguna idea, suposo. No, clar, primer, si les polítiques fossin com han de ser, s'hauria de legislar perquè aquell que contamina la terra, aquell que explota, bueno, que n'hi hauria d'explotació, hauria de pagar els drets, els salaris, pel que realment implica una jornada laboral i una jornada laboral amb un treball i amb un salari digne, implicaria augmentar el cost del producte. És que tu mateix, amb la formulació, penso que donaves la resposta, no? Perquè justament el que s'hauria de tassar són totes aquestes pràctiques empresarials i això hauria de tenir un cost. Vull dir, contaminar hauria d'estar prohibit per llei i que contaminés hauria de pagar unes multes molt significatives, no? Però com que ja hauria d'estar prohibit per llei, s'haurien de portar a terme unes altres pràctiques en el cultiu. Els treballadors i treballadores haurien de tenir un salari digne, amb la qual cosa implicaria també un augment del cost del producte. Però més enllà d'això, que són més demandes en sentit general, si pensem en la pràctica quotidiana una mica què podem fer, jo crec que en primer lloc, clar, la gent ha de prendre consciència de quin percentatge de diners dels seus ingressos destina a l'alimentació. Fa anys era un percentatge molt més elevat, avui aquí tan sols destinem entre un 10 un 20% dels nostres ingressos al que és als aliments. Però en canvi potser ens gastem moltíssims més diners amb el que roba, o amb el que sortir, o amb el que és anar a menjar fora. Per tant, és donar valor a potser allò que en té, no? En certa mesura som el que mengem. I per tant hauríem de donar valor a allò que consumim, perquè és allò que ens alimenta i ens dona energia per al dia a dia. Llavors, potser és una inversió gastar més diners en un producte i en un menjar de qualitat. I més enllà d'aquest raonament que és fruit de la conscienciació de les persones, no? Que una persona a títol individual pot fer, hi ha l'element més pràctic que determinades cooperatives de consum sí que poden aconseguir uns preus més baixos o si més no més similars al que pugui ser el mercat convencional. Hi ha diferents models, no? hi ha el model de la cistella, un pagès que pot portar una cistella amb diferents productes i que el preu potser pot ser més baix. També hi ha diferents models de grups i cooperatives de consum, no? I en alguns dels quals potser pots aconseguir un preu una mica més ajustat. Però sí, és veritat, un hàndicap a l'hora d'arribar a amplis sectors socials i més quan no hi ha una consciència sobre el tema. Perquè clar, qui qüestionarà el preu moltes vegades és la persona que dirà que jo no arribo a final de mes, què faig? És un problema real. Però també hi ha poca potser consciència de pensar quin impacte té això que estic menjant a la meva salut. I hem de pensar que avui dia, per exemple, el mateix número de persones al món passen gana que persones pateixen obesitat i sobrepès. I que justament són els sectors més populars, amb menys recursos també, els que acaben doncs, consumint aliments el més barat possibles i amb l'impacte que això té per la seva salut. Per tant, també aquí hi ha un component de classe, per dir-ho d'alguna manera. La gent més pobra, amb menys recursos, no? Acaba consumint una alimentació que en última instància és perjudicial per al seu, per ells mateixos. Bueno, en aquest sentit... Sí, bueno, jo m'apuntaré que no m'arriba. Però... Bé, diversos aspectes. El primer, amb el tema del reconeixement del paper de la dona en el món rural, no? Que tu reconeixies sobretot o demanaves el reconeixement que ha de tenir la dona a nivell sobretot de producció, a nivell més productiu, no? I en aquest sentit, doncs m'agradaria matitzar, tu bé ho sabràs, doncs tot el paper que ha tingut també la dona al món rural, el que s'ha anomenat la doble, fins i tot la triple càrrega laboral, que les dones ja no només a nivell productiu, sinó a nivell reproductiu, implicant doncs, tot el que és consum de bestiar, etc. I un altre aspecte, amb tot el que comentaves, així a tall de proposta, no? Es dibuixava una mica, quan parlaves sobretot a nivell més material, es dibuixava també una mica el discurs del decreixement, no? Bueno, a mi m'ho ha semblat, en part. Llavors, el que sí que poder n'has comentat, o poder jo no ho he entès, i m'agradaria doncs, remarcar és el component de renúncia que poder ha de tenir també les noves propostes, no? Perquè tots som conscients que no es pot produir de tot a tot arreu.
parlant en el sentit com per exemple de regadius a Monegros, aquest tipus de productes que no són gens responsables amb els recursos, no?, que tenim existents. Llavors, bueno, és simplement el complementar una mica la proposta, tall de dir doncs, que poder a vegades hem de renunciar a consumir segons què, doncs per ser una mica més sostenibles i ètics. Jo crec que molt interessant la reflexió que feies, perquè justament aporta coses que m'he deixat en el tinter i que són molt importants. El fet de plantejar-nos de potser podem viure millor amb menys, no? I que si tothom consumís com ho fem a Catalunya caldrien dos planetes i mig. Per tant, està clar que hem de començar per renunciar a un determinat model de consum, moltes vegades irracional, superflu, i que té un fort impacte social i mediambiental. I totalment d'acord des d'aquest punt de vista. Vull dir, hi ha d'haver una crítica no només al sistema capitalista, sinó a la lògica productivista del sistema, no? I això és clau. Des d'aquest punt de vista ja es plantegen alternatives com el decreixement, que jo penso que assenyala que cal decreixer en una sèrie d'àmbits, però evidentment també cal créixer, i això també s'inclou, no, amb d'altres, com l'agricultura ecològica, com el que pot ser d'altres àmbits en aquest sentit. I amb el tema de la dona, clar, jo he fet més referència amb el tema dels països del sud, i també és molt important el reconeixement del paper de la dona en els països del nord i les conseqüències que també les polítiques agrícoles i alimentàries aquí han tingut en les dones, perquè evidentment també en el nord, doncs moltes vegades la terra ha estat a nom de l'home, i per tant la dona no ha tingut una titularitat compartida de la terra, i això té unes conseqüències a l'hora de cotitzar, doncs, seguretat social, jubilació, etc, etc. I evidentment també hi ha més dificultats, hi ha hagut més dificultats per les dones per tal d'accedir al crèdit, i per tant també cal reivindicar, doncs, l'impacte d'aquestes polítiques no només en els països del sud, sinó també a casa nostra, i com tu molt bé deies, reconèixer el paper de les dones i de la triple càrrega laboral en l'àmbit rural. I que acabar, bueno, això que comentaves. Més intervencions o aportacions? Jo només una pregunta, perquè no entenc del tema, no he tingut maiors, ni he estat en casa mos, ni res. Però ara jo, per exemple, si volgués plantar enciams i tomates, on hauria de comprar la llavor per assegurar-me que la llavor no és retocada o modificada, híbrida o el que sigui? No, bueno, igual t'ho sabrà millor dir de per aquí, però clar, el problema és això, a vegades s'ha plantejat en debats, clar, on jo vaig a comprar la llavor, no? Hi ha intercanvi de llavors, hi ha llocs on es comercialitzen llavors ecològiques, no? Llavors aquí tenim un company. Hi ha una gent aquí a Guard, al Comte de Girona, que fa planter d'horta ecològica i ven també llavor ecològica. Jo els podem trobar aquí a davant del 78, estaven aquí al Mercat de Girona. Ho sentim més o menys? Cada dijous. Cada dijous. El del Parlament com ha quedat? El Parlament? Sí. Com ha quedat? O sigui, es van aconseguir les firmes que feien falta i, com dius tu, dos vegades més? I quina excusa van donar o què han dit? No, no. Ha quedat parat? El problema és que justament hi ha molt poca vergonya, no? Perquè clar, justament veus com la societat, la gent s'organitza, surt al carrer, recull firmes, exigeix una democràcia radical, no? Una democràcia on la gent pugui escollir, i veten el debat sense més explicacions. I la resposta va ser, doncs, bueno, no? A partir de determinats informes que s'han llegit, s'han consultat, s'ha considerat que no era dient, doncs, plantejar un debat sobre aquesta qüestió. Ara no toca, una mica, jo crec que... I llavors, clar, això respon perquè, clar, aquí l'agricultura, la indústria agroindustrial i transgènica té molt de pes, no en va, és una de les zones que més es produeix i s'experimenta també en cultiu de transgènics a casa nostra, clar. Llavors, és tan forta la incidència de l'agroindústria que arriba al Parlament, no? Van ser PSC, Convergència i el PP, no? Sí, va ser PSC, Convergència i el PP que ho van bloquejar, i els altres en principi s'hi van oposar, el que llavors van continuar en el govern, no? Jo crec que amb una cosa d'aquest tipus no sé fins a quin punt continues amb un govern, no? que ha obviat el que opinava una part significativa de la població, però sí, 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 sí. És així. El mateix passa amb la mar, no? Sí, sí que diu que el mateix és el que passa amb la mar. No sé si hi ha més aportacions o si no. Passa pel costat de casa meva. Molt bé, doncs muntarem una acció directa al costat de casa teva i allà al capdavant, eh? Molt bé, doncs ho deixem aquí. Bueno, moltes gràcies i que endavant la lluita. Ens veiem al carrer.
El tema cooperatiu, eh? Sí. Ens posaran, no? El que jo us passaré...